Encara queden 5 setmanes per la mitja 2024, però la xifra d'inscripcions no deixa d'augmentar. Entre les proves del quart, els 10 quilòmetres i els 21, ja són 5.000 les persones que s'hi han inscrit. L'organització preveu que enguany se superarà la participació de l'any passat, 6.000 corredors. De fet, el ritme d'inscripcions ja supera en un miler a les de l'edició anterior, un fet que obre la possibilitat que la xifra d'enguany arribi fins i tot als 8.000 inscrits. Recordem que la cursa, que tradicionalment es corre el primer cap de setmana de febrer, s'ha traslladat el dia 25 del mateix mes per no coincidir amb la mitja de Barcelona. El canvi sembla que no ha aturat les ganes de córrer. Doncs quan falten 36 dies per la mitja, el que podem fer ara és saludar el president de l'Associació Esportiva La Mitja, Toni Cornelles. Bon vespre, benvingut a l'Info Vallès. Hola. Ho dèiem ara, falten gairebé poc més d'un mes. Com estan les coses? Tot a punt? Jo sempre dic que no s'està tot a punt fins que no ha passat ja la mitja. Però sí que ho tenim enfilat. I, vaja, de moment estem contents de com està anant tot. Ho dèiem ara, gairebé ja tenim els 5.000 inscrits. L'any passat es van assolir 6.000. Com aniran? Creieu que podrem assolir aquesta xifra, superar els 6.000 inscrits de l'any passat? Bé, jo crec que sí, però de totes maneres tampoc són coses que m'atabalin. A veure, el pic estarà passada la mitja de Barcelona, que la gent vol esperar a veure si es lesiona, si fa marca, etc. Però allà serà on tindrem el pic i sabrem exactament si superem o no superem. Clar, precisament s'ha decidit passar aquesta data de la mitja a finals de febrer, el 25 de febrer. Habitualment es feia a principis, el primer cap de setmana de febrer, precisament per no coincidir amb aquesta mitja de Barcelona. Això us ha de permetre millorar aquests nivells d'inscrits? A veure, el que passa és que Barcelona canvia cada vegada conforme... qui marca el calendari de Barcelona... són les fires que hi ha a Barcelona. I, per tant, mouen amunt, avall i perjudiquen tot el calendari. Ho fan amb la mitja, ho fan amb la marató, i els bombers, per exemple, no? També. No gasten manies. La veritat és aquest. Llavors, el que nosaltres tenim clar és de que no tenim per què entrar en una batalla, en una guerra, amb Barcelona. Ens estavelleríem i perderíem energia. L'energia l'hem de dedicar a fer la nostra mitja. De moment, però, la gent està responent tot aquest canvi de data, Sí, sí, sí. A veure, també perquè hi ha una qüestió. Per exemple, els que volen preparar la Marató de Barcelona saben que, bueno, si volen, poden fer l'última tirada llarga aquí, amb la particularitat que tenen els avituallaments i ho tenen tot i que no hi ha problema. Una altra de les peces clau perquè tot funcioni bé en aquesta mitja són els voluntaris. No sé si ja teniu xifres d'inscrits o si està costant buscar-los aquest any. Com va això? No, a veure, nosaltres els voluntaris ara el que estem fent és enviant els correus, trucant a la gent, etc., per anar-los i recordant, perquè, bueno, clar, faltar 35 dies tampoc pots apretar-los, no? Però hem anat ja als instituts, estem anant els col·lectius com a tal, i la veritat és que molt bé. Jo el que vull agrair és la tasca dels professors d'educació física de molts instituts d'aquí de la zona que es desviuen per poder tenir la mitja dintre del seu programa. Quants voluntaris són necessaris perquè tot funcioni correctament? A veure, nosaltres estem al voltant de més de 1.300, però... Mira, només penso una cosa. Tots els músics, quan dic músic vull dir batucades, només amb batucades estem parlant de 320 persones. L'escola de música de les Franqueses són 100. O sigui, aquí sols ja estic parlant de més de 400 i pico. Llavors, clar, a partir d'aquí, ves comptant, és molt fàcil. A nosaltres, sincerament, el tema dels voluntaris... igual, si volguéssim ser una mica rates, doncs podríem estalviar-nos algun, però
Ja ens va bé que hi hagi molts voluntaris, per una qüestió. Cada voluntari, quan arriba a casa seva, diu, faré de voluntari. Per tant, vol dir que hi ha unes mil i algo de famílies de la zona, Granollers, les Franqueses, la Garriga, Canovelles, Cardedeu, la Roca, que saben que hi ha la mitja. I, per tant, aquestes famílies, és estrany que no baixin a veure el circuit i animar. Perquè per això tenim tanta gent al carrer. I a banda dels voluntaris, qui mai falla tampoc a la mitja són els atletes d'elit, que cada any fan acte de presència a la mitja. Aquest any, qui vindrà? No sé si podem avançar algun nom que hi hagi confirmat. No, a veure, nosaltres amb els mànagers ja hem contactat, d'acord? Llavors, en aquests moments el que hi ha és el següent. Els atletes de primer nivell estan més pendents dels Jocs Olímpics de si tenen mínima o no tenen mínima. Llavors, això els condiciona el seu calendari. Si una persona vol anar, per exemple, al Kipchoge, no? El Kiptum, aquests doncs, a lo millor van a Amsterdam o a Tòquio, etc. Clar, si una persona d'aquestes va a Tòquio, que és el 3 de març, difícilment vindrà a córrer a Granollers, no? Llavors, això els mànagers és el que estem parlant. També nosaltres els hi hem fet arribar als mànagers que ens agradaria poder fer una gran marca en el tema dels espanyols. Si poguéssim fer el rècord d'Espanya, ens agradaria. Rècord d'Espanya, diu, però també l'any passat es va aconseguir aquest rècord en les dues categories, tant en femenina com en masculina, en els atletes d'elit. És possible superar-la? Com ho veuen, això? A veure, és difícil, perquè, esclar, el de l'any passat, baixar la marca aquella no... no, bueno, només has de veure una cosa. Aquest noi, en el campionat del món que es va fer a Vilnius, em sembla que va quedar, bueno, el primer o segon. Per tant, vol dir que és un primera figura. La noia és medallista olímpica paralímpica, perquè aquí hi ha un tema a tenir present. Aquesta noia hi veu molt poc, hi veu molt poc. I us ho podríem dir des de la llebre que li van posar fins a la bicicleta que marcava la primera dona, que el que feien era constantment anar dient on hi havia les alts. I tot i... bueno, es van rebencar una vegada, es van rebencar. I tot i això va fer la marca que va fer. Doncs, Toni, haurem d'esperar el dia 25 de febrer per veure si hi ha marca o no. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Info Vallès i ens veiem ben aviat. Doncs sí, bueno, i ara ja veuràs com anem fent tota una sèrie d'actes, que si plantem l'arbre, que si fem un agermanament amb els clubs, la festa de presentació, el concert... Bueno, ara ve tot un seguit d'actes. I serem per seguir-ho. Bona nit. Bona nit. Nicolás Frassinelli és el nou fitxatge de la selecció de waterpolo, de la secció, volíem dir, de waterpolo del Club Natació Granollers. L'argentí ha debutat aquest dissabte amb l'equip, un molt bon primer partit que el club espera que sigui l'inici d'una temporada plena de victòries. La nostra companya, Àgata Laixeras, ha estat aquest divendres a un dels entrenaments de l'equip per conèixer les impressions del nou jugador. Bona tarda, doncs ens hem volgut acostar a un dels entrenaments de l'absolut masculí de waterpolo d'aquí, del Club Natació Granollers, per conèixer de primera mà aquest nou fitxatge. Nicolás Frassinelli és un argentí procedent de l'equip Sueños de Progreso i compta amb una gran trajectòria dins la qual trobem algunes fites com, per exemple, dins les categories juvenils de la selecció d'aquest país. Per parlar de la trajectòria tenim aquí, com no pot ser d'una altra manera, el jugador. Gracias, Nico, por ser con nosotros aquí. Cuéntanos un poco primero tu trayectoria y también qué te ha traído aquí a Granollers. Bueno, yo, como bien dijiste, soy de Sueño del Progreso. Es un club argentino de barrio que, bueno, empezamos en Avellaneda siendo pocos chicos y después fuimos creciendo. Es un club que tiene aproximadamente entre 8 y 10 años de trayectoria. Y nada, empecé en el club desde los 11 años hasta, bueno, los 17 y después vine para acá buscando obviamente mejorar y crecer como jugador y, bueno, poder jugar en la Liga Española, que es una gran liga. Así que
Nada, jugué en el club todos esos años, jugando torneos nacionales, torneos metropolitanos y con la selección juvenil argentina. Ahora acabas de llegar aquí, podríamos decir. ¿Cómo afrontas este nuevo reto? Bueno, obviamente con mucho entusiasmo, muchas ganas de aportarle al equipo y bueno, con todas las ganas que uno tiene viniendo afuera de otro país, con ganas de comerse el mundo. ¿Cómo te ha recibido el equipo, tus compañeros? Bueno, excelente, excelente. Los chicos, la verdad, me trataron de 10, el entrenador, súper bien. Rafa, que es el director, y nada, la verdad, excelente. El sábado pasado fue tu debut aquí con el equipo, una victoria, entiendo que contento. ¿Cómo valoras este primer partido? Obvio, sí, una victoria para el equipo, que venía de partidos perdiendo y nada, una victoria súper importante y bueno, un partido súper importante para mí porque bueno, es mi debut obviamente y súper contento y nada, con el equipo muy felices por esta victoria y a seguir adelante. Mañana segundo partido, segundo encuentro aquí con el Club Natació Granollers. ¿Cómo te ves? ¿Te ves con ganas? Obvio, siempre con muchas ganas de jugar y de aportar al equipo y de bueno, obviamente poder conseguir la victoria. Así que con muchas ganas. Pues muchísimas gràcies i com no pot ser d'una altra manera, també volem parlar amb l'entrenador d'aquest equip, amb el Fran. Explica'ns una mica el perfil d'aquest nou fitxatge i una mica com creus que pot ajudar a l'equip. Bueno, sempre estàvem interessats en tenir una plantilla llarga de 14 i el Nico ens aporta això. És un jugador potent, amb molta velocitat i amb força. Té bon llançament, que això també ho hem trobat a faltar en les primeres jornades. I ens aportarà això una miqueta de joventut, de força i de llançament exterior. Si no m'equivoco, en Nico jugarà a la posició 4 i 5, però té un perfil totalment versàtil, oi? Correcte, podem fer servir en posicions específiques de boia, doble boia, però la seva principal virtut és això, un jugador de 4 i 5, que té llançament, que és molt explosiu i crec que ens pot aportar aquest pluset que ens falta per poder estar al grup de dalt. El dissabte va ser el seu primer partit. Com va anar aquest partit? També parlant d'en Nico, però parlant també de tot l'equip en general, una victòria també, entenc que contents. Sí, sí, volíem començar el 2024 positius, amb una victòria que ens donés aquestes opcions de poder estar al grup de dalt. El Nico va debutar excel·lent, va tenir un gol, va tenir diverses ocasions inclús. Se li va notar una miqueta aquest nerviosisme una miqueta i les ganes de fer-ho bé. Però jo crec que a poc s'està adaptant molt bé al conjunt, a la filosofia de joc que estem tenint i ara encara aquests tres partits que ens venen que seran superimportants. Ens explicava en Nico que ha tingut una rebuda excel·lent. Com creus que es pot integrar l'equip? Entenc que de moment és molt d'hora per explicar-ho, però tant en el joc com també a nivell personal, com pot ser aquesta nova integració? Crec que molt bé. La franja d'edat és similar a la seva, és un equip molt jove que s'està construint i llavors aquesta peça que incorporem és molt fàcil d'adaptar-la, ja que tot l'equip està entorn a la seva edat i llavors serà fàcil integrar-lo dintre del conjunt. Veniu d'una victòria i demà nou enfrontament amb els tercers de la classificació. Com enfronteu aquest nou repte? Amb molta il·lusió, l'equip ha treballat molt bé aquesta setmana, en veritat porta treballant d'una forma excel·lent, no tinc cap reproche en castellà per ells, el que falta és aquest puntet de creure-s'ho, que podrem estar al grup de dalt, que podem guanyar qualsevol. Un exemple clar és que amb el segon classificat hem perdut d'un els dos partits, llavors ara intentar solucionar els quatre errors que vam cometre a la piscina del Cavalla perquè vinguin aquí i que això sigui el nostre fortín i poder treure els tres punts endavant. Doncs esperem que així sigui, moltíssimes gràcies. I ja ho heu vist, un equip de waterpolo del CNG amb moltes ganes de seguir pujant a la classificació i un Nico que ha fet el seu primer partit, un partit brillant i que té moltes ganes de seguir ajudant en aquest equip.